Tia, has vist la Berta i la Clara? Han penjat una foto al telefèric de Montjuïc. Han de què avisen. Tia, no siguis tan mal pensada, ho hauran agafat avui. Escolta, podríem fer alguna cosa tu i jo, no? I si anem a la platja? Una bona. No prefereixes anar a Montjuïc? No. I si anem a Seül? Aeroport.